Aquest és un efecte de mentalisme. Mireu, aquí tinc un llibre, el llibre és del Sergi Pàmies, la bicicleta estàtica. És un llibre que té doncs, unes 140 pàgines. Eh? Llavors, tu obriràs el llibre per una pàgina a l'atzar i miraràs la primera paraula d'aquella pàgina. Jo intentaré adivinar-la fent una lectura de la teva ment. D'acord? Sí. Bé, com que tenim que trobar una pàgina a l'atzar, jo no volia influir sobre un número que tu decideixis, ho farem d'una altra manera. Mira, aquí tinc un quadrat, 4x4, hi ha 16 números, eh? I et demanaré que tu em diguis un número qualsevol d'aquests, a l'atzar, el que tu vulguis, de l'1 al 16. El 6. El 6, el 6 és aquest d'aquí, no? Sí. Doncs mira, tachem tots els que estan a la seva vertical i horitzontal del 6. Ara digue'm un altre, dels que queden. El 16. El 16, aquest d'aquí? Sí. Bé. I ara tacharem igualment els que estan a la seva vertical i a la seva horitzontal. Queden 4 números. Diguen un. El 3. El 3, aquí. I tacharem els de la seva horitzontal i la seva vertical. I queda finalment 4 números. Queda el 16 i 9, 25 i 6, 31 i 3, 34. Ha quedat el número 34. I si haguessis dit uns altres números, hagués quedat un altre número diferent. Però com que tu has dit el 16, el 6, el 9 i el 3, doncs ha quedat, després de tachar les verticals i les horitzontals, ha quedat el número 34. Ara tu miraràs d'aquí la pàgina 34, jo no vull mirar-ho, no vull mirar-ho. Home, espera't. A veure, que no puc, que no puc. Espera't, pàgina... Espera't, pàgina... Espera't, tens que mirar-ho. A veure, tu digues quina pàgina és la 34. A veure, 30, 30, no, 22, 24. Aquí. A veure, per aquí. Quina és? Aquí, mira, aquesta 34 i ara... Mira, la primera paraula, jo no la vull mirar. De dalt, la primera paraula... Ja està. Sí. L'has vista? Sí. Sí? Vale. Molt bé. La dificultat de ser dues persones amb... una fent el joc i l'altra fent. Molt bé. Ara, jo tractaré... Tu pensaràs en aquesta paraula, només tu saps. Jo intentaré captar-la en la teva ment. Eh? Bé, pensa en la paraula. Penso. Ja? Sí. És una paraula ni molt llarga ni molt curta. Deu tindre 4, 5, 6 lletres. A veure, pensa en ella. Penso. És una paraula relacionada amb el temps. Em sembla que mesura el temps. I és curta. I és en plural. Acaba més, eh? Espera't. Bé. Aquí està apuntada la paraula que jo crec que tu estàs pensant. Em vols dir per primera vegada quina és la paraula que has vist a la pàgina 34, en el llibre del Sergi Pàmies? La dic? Sí. Mesos. Mesos? Sí. Mesos? Sí. Sí, senyor. Mesos. Ara us explico com va aquest joc de mentalisme, no? En principi, el llibre de Sergi Pàmies, pàgina 34, vosaltres busqueu de qualsevol llibre la pàgina 34 i mireu la primera paraula. La primera paraula de la pàgina 34, en aquest cas, era mesos, no? Bé. Aleshores, vosaltres teniu que forçar la pàgina 34 i ho farem a través d'aquest quadrat. Això és un quadrat, es diu el quadrat de Martin Gardner. Martin Gardner va ser un gran matemàtic i, a més, un dels millors mags que hi ha hagut. Va morir fa pocs anys, no? Té molts escrits, molts llibres sobre matemàtiques aplicades al món de la cartomàgia, de les cordes, de les figures, i ha sigut un dels millors matemàtics que ha estudiat en profunditat el que és la màgia, no? Aleshores, aquest quadrat té una propietat, i és que sempre, amb el procediment que jo us ensenyaré, sempre dona 34. Mireu. Ara ho faré jo. Un número qualsevol, doncs mira, agafo el 7
i tatxo tots els que hi ha a l'horitzontals i verticals. Després dic, per exemple, el 9, i tatxo la vertical, l'horitzontal i la vertical. Després dic el 14, i tatxo la vertical i l'horitzontal, i em queda el 4. Doncs mireu, 9 i 4, 23, i 7, 30, i 4, 34. Ho feu de la manera que vulgueu, començant pels números que vulgueu, sempre us donarà 34. A partir d'aquí, l'únic que teniu que fer és mirar la pàgina 34 del llibre i saber-la ja a la memòria. I fer veure que esteu llegint el pensament d'aquella persona que està pensant en aquesta paraula, que en aquest cas és mesos. Vosaltres, aleshores, l'agafeu, l'apunteu, ja sabeu que és mesos, l'apunteu, la deixeu aquí, pregunteu quina és la paraula i, efectivament, heu fet una lectura mental d'aquella persona. D'acord? Doncs així de fàcil. Espero que us agradi.